Bon vespre a tots i totes i moltes gràcies per acompanyar-nos a l'acte central de la campanya. Quan em van demanar si volia parlar avui, de seguida em va venir al cap parlar sobre la trajectòria recent de la CUP des de la meva experiència. Jo vaig arribar a Terrassa fa 6 anys i he de reconèixer que aleshores la CUP tenia poca capacitat d'incidència i he tingut la sort de participar en un procés de creixement molt bonic, molt engrescador, i no parlo només del creixement en número de persones implicades, sinó en la feina feta, en la lluita al carrer i també en la definició de com és aquest món nou que volem construir. Aquest camí m'ha permès aprendre molt. He après que hi ha una altra manera de fer les coses. He après que hi ha gent il·lusionada, gent valenta, gent amb ganes de fer un món millor. Hem tingut encerts i també errors, però la veritat és que ens acompanya una il·lusió col·lectiva que a mi em fa creure que un altre món és possible. De la mà de tots els companys de lluita és quan més fàcil pensar en una societat justa, en una societat solidària i en una societat on tinguem el control sobre les nostres vides. La feina feta durant els darrers anys ens ha permès tenir representació a l'Ajuntament de Terrassa gràcies a la confiança que ens han fet 4.803 persones i estar a l'Ajuntament és un repte i també és una oportunitat per donar veu als moviments socials de la ciutat, una oportunitat per donar a conèixer el nostre projecte polític i una oportunitat per començar a fer propostes per caminar cap a aquest nou món que volem. Però per nosaltres és important no perdre de vista que la presència en unes institucions que funcionen dins la lògica mercantilista, lluny de les necessitats de la gent, és només una part de la lluita i que la lluita també es fa al carrer i que la lluita també s'ha de fer als barris. Val a dir que estant a l'Ajuntament també hem après i molt com no volem que funcionin les coses. Estem en un moment històric. Aquestes no són unes eleccions qualsevols. Després de molts anys de lluita, per fi tenim l'oportunitat de desfer-nos de les cadenes que ens oprimeixen com a poble. Nosaltres entenem aquestes eleccions com a plebiscitàries que ens han de dur a trencar amb l'estat espanyol, que no amb els pobles de l'estat, que quedi clar. Però nosaltres no només volem trencar amb l'estat espanyol. També volem una ruptura amb els dictats de la Unió Europea i la Troika que entenem que porten a misèria les classes populars d'aquest país. És cert que nosaltres tenim un projecte ambiciós. Nosaltres no estem aquí per posar pedaços a un sistema capitalista que és injust, sinó que estem aquí per combatre'l. Estem convençuts que la lògica del capital no és compatible amb la lògica de la vida i que l'única manera de lluitar contra aquest sistema és construir alternatives. Només així podrem construir un país veritablement lliure. Cal trencar amb l'estat espanyol, cal trencar amb el capitalisme, però també cal trencar amb el patriarcat. Aquest país nou que hem de fer entre tots i totes ha de garantir la igualtat de totes les persones i per aconseguir-ho cal superar el patriarcat. Un sistema que genera desigualtats, un sistema que condemna la meitat de la població a encarregar-se de la majoria de les tasques reproductives i de cura, unes tasques que sustenten el treball productiu i que per nosaltres s'haurien de gestionar col·lectivament. Com a dones, hem de prendre el compromís d'empoderar-nos i de lluitar perquè la nova societat que volem estigui lliure de masclisme, lliure de pressió estètica i lliure de qualsevol discriminació. Però en aquesta lluita la responsabilitat és compartida. Tots hi hem de posar el nostre gra de sorra i això passa perquè cada un de nosaltres fem l'esforç d'identificar i d'esborrar les actituds masclistes que sense a vegades ser-ne massa conscients se'ns han anat inculcant.
És imprescindible que la nova República Catalana la construïm des de la base. Volem engegar un procés constituent a partir del 28 de setembre i tenim l'oportunitat de que aquest procés constituent sigui radicalment democràtic, sigui popular i sobretot sigui integrador. És hora de superar aquesta actual democràcia caduca i malalta per tornar al poble la capacitat real de decidir. Hem de recuperar el control sobre tot el que ens afecta. Cal que ens puguem autogovernar per no estar més supeditats als interessos econòmics d'uns pocs, sinó a les necessitats de totes les persones. I el nostre projecte polític entén que l'espai majoritari de presa de decisions ha de ser el municipi, perquè és el municipi on és més fàcil deixar aquesta lògica global i perversa del capital per començar a teixir alternatives. Perquè és als municipis on podem assajar noves formes de relacionar-nos i de fer política, de fer una política més propera, una política que faciliti el debat, que faciliti la participació i que permeti la fiscalització de la gestió dels béns comuns. En essència, el que volem és una política per recuperar la sobirania en tots els àmbits de les nostres vides. I recuperar la sobirania vol dir això, vol dir decidir per nosaltres mateixos, vol dir deixar d'estar supeditats als interessos de les elits i pensar més en les persones. En aquest sentit, nosaltres aplaudim i ens sumem a totes les lluites de la ciutat que treballen per recuperar les sobiranies, com la taula de l'aigua, que està lluitant per retornar al poble el control de la gestió de l'aigua i, per tant, avançar cap a aquesta sobirania en la gestió dels recursos naturals. I és que amb l'aigua no s'hi ha de fer negoci. Els recursos han d'estar al servei de les persones i no en mans de l'especulació. Per acabar ja, voldria dir que des de Terrassa esperem que el 27 de setembre hi hagi milers de vots per la ruptura i que hi hagi milers de vots per canviar-ho tot. I esperem també que no ens quedem només en els vots, que hi ha molt per construir i que és necessari el compromís de tots i totes. Bé, a continuació tenim el privilegi de tenir aquí a la Sònia, que és de la taula de l'aigua, que ens explicarà com estan portant aquesta lluita per aconseguir que Terrassa es pugui municipalitzar el servei d'aigua. Moltes gràcies i visca la terra.